problemes en si són una puta merda. Però si els dibuixes i els fiques color, al final acabes com agafant-se carinyo, no? Està molt bé a Gràcia. Estàs al centre de tot, però estàs apartat de tot. Soc molt observador i bueno, sempre trobes coses que passen. Veure-ho des d'aquí i com està, com a gust en aquest lloc, però sempre guardant aquesta distància. No sé. En realitat, quan estic cantant, estic ficant imatges totalment llunyanes a el que passa aquí. I moltes imatges són d'una infància que és a Tossa. No? Tossa, d'alguna manera, és on està una mica el meu imaginari d'una infància feliç. I on han passat moltes coses a Tossa, perquè a Tossa hi ha molt mar, hem anat molt de pesca, hem anat molt al bosc, molt a les roques. Té sentit, no?, anar a gravar allà. Tot neix aquí, en aquesta casa, però jo sempre penso que, si puc, he de gravar un disc fora de Barcelona, perquè anar a un estudi de gravació que estigui a la teva ciutat, és com que no desconnectes. Llavors, jo, si puc, faig això que faig, no? D'anar-me'n fora, que, bueno, en aquest cas me'n vaig a Tossa, perquè, bueno, és casa dels meus pares, i llavors estàs una setmana totalment dedicat al disc, i estàs només per lo que has d'estar, no? I quan vam gravar el primer disc, estaves enmig del bosc, amb un bungalow, et despertes com de bon rotllo, perquè, clar, sents els ocells i sents la pluja, el que sigui, però clar, estàs com enmig d'allò i la teva feina és gravar un disc i clar, és com... I ho fas a gust, que jo si ho puc fer així, ho faig així. Jo sóc il·lustrador i llavors estic com barrejant a vegades la música i el dibuix, bueno, com van com molt junts, amb el punt de que, clar, a vegades estàs fent cançons que estan totalment inspirades per un dibuix i el mateix al contrari. Tens una cançó i la dibuixes i... És que de fet és tot el mateix. Són diaris on et trobes amb cançons i dibuixos. La cançó Girl at the Tracks va sortir una miqueta d'això, d'un dibuix que havia fet jo a la feina, que era d'una noia mirant com passen els trens. De seguida vaig veure com una història i alhora que estava fent els dibuixos, pues, també vaig fer la cançó, no? Niña de las vías, tu sitio es la ciudad. Tinc una cançó que és Home a les pines, que també he fet, bueno, alguns dibuixos, bueno, he fet bastants homes d'espines. De fet, ara que penso, sí, suposo que la cançó anava després de dibuixar aquests personatges. Sí, sí, de fet, sí. Clar, és com tu vas entrant en un món i el vas dibuixant i, clar, i al final involuntàriament acabes també parlant d'aquest món. Simbòlicament, el tema de les espines és com un problema. Un home d'espines, o una dona d'espines, no pot fer tot allò que vol perquè no... O sigui, perquè ell fa mal a la gent o la gent es fa mal amb ell. El bar ja s'ha acabat i ella té les mans plenes de tals i ell té un nus a l'estómac. Estima el que no pot abraçar i s'han construït una casa.
volcán abat. Però no podran viure sempre la por que es desperti el volcà. Teníeu tantes ganes de veure'ls, teníeu tantes ganes de veure'ls. A l'hora de farcir un disc de coses, doncs clar, fas el que tens a mà. Tema de textures. Pots arribar a llocs que transporten a una altra cosa. T'ajuda a explicar el que estàs explicant, no? La idea era tornar a fer un disc als bungalows. En el camping lo que ha pasado en el primer disco era que en cada canción hay sonidos, si son pájaros, o si es la lluvia, o vientos, o árboles, o incluso la cabaña entre sí ya tenía como un, era como una caja acústica, ¿no? Un poco. Y como el Bert tenía más la idea de hacer una producción como más curada, más apagada, más seca, era esto el sitio ideal. La idea de estar aquí en un dormitorio es curioso porque el grupo se llama Bedroom y deberíamos grabar en un bedroom. Es también de aislar un poco todo el mundo exterior, un poco del momento de fijar una grabación. Sí, o sigui, volíem gravar bungalows i aquí, però clar, ens vam sorprendre que aquesta habitació sona molt bé. Al final ens hem animat a gravar-ho quasi tot aquí i que acabarem gravant el bungalow, pues, texturas, coros. Lo que hemos hecho era grabar este disco casi en toda su totalidad por separado. No, hemos empezado a grabar a española, muchas veces también con la voz en directo, y solemos utilizar como una cantidad curiosa así de microfonía para tener después un margen a la hora de mezclar. Doy gracias a mi novia que me ha prestado dinero y podía cambiarme a un MacBook Pro, que es nuestro cerebro de grabación. Utilicemos una tarjeta RMI Fireface 400, un previo adicional Focusrite de 8 canales, así podemos grabar como hasta 10 canales en directo. Y de microfonía utilizamos 3 AT20 para los ambientes de batería, más el KSM32 de Shure para las frecuencias más graves, y un micrófono direccional AT también para la caja. Y estos microfonías, bueno, utilizamos también para todo, para las españolas, las voces, principalmente el KSM32, que es un micrófono muy duro y tiene mucha presión en todas las frecuencias. Per veure't de prop.
Mirava una maqueta, és de puta mare, perquè tu tens claríssim a l'hora de gravar el disc tot el que has de fer. Gravant a casa tens molt més temps per tot això i fas tranquil·lament. Et tires quasi més hores fent la maqueta que el disc.